La defensa del monestir. Fa molt i molt de temps, en el petit poblat de la Santa Creu, hi vivia una família molt pobra. La mare de la família havia mort en el moment de donar a llum al seu últim fill ja feia 2 anys i mig. Aquest noi es deia Josep i tenia una malaltia que feia que es trobés sempre molt més dèbil que una persona normal i corrent. No podia moure's gaire ràpid, sovint no es podia aixecar de terra, li costava pujar escales. En Josep tenia 6 germans, en Pau, que era el més gran, en Pep, que era el segon més gran, en Joan, en Lluc, en Jan i la Mar. A causa de la gran pobresa de la família i la gran quantitat de germans que tenia en Josep, el seu pare no li podia proporcionar totes les medecines necessàries. Quan en Josep va tenir 7 anys, el seu pare ja no es va poder cuidar de tots els fills ni va poder comprar en Josep cap de les medecines. Finalment, el pare, en no tenir cap altra opció per mantenir els seus fills, va decidir donar als monjos del monestir de Sant Pere de Rodes el fill que suposava una càrrega més gran econòmicament. Així ja no l'hauria de mantenir, perquè se'n cuidarien ells. 2 dies després de prendre aquella decisió, va portar en Josep al monestir de Sant Pere de Rodes i el va deixar amb els monjos. Abans de marxar, li va explicar per què li havia hagut de deixar. En Josep es va posar molt trist en sentir les paraules del pare, però va entendre que ho feia per poder mantenir tota la família. Els anys anaven passant i en Josep anava aprenent cada cop més coses sobre el monestir de Sant Pere de Rodes al costat del seu mestre i mentor. El seu mestre era un dels monjos més respectats i savis de tot el monestir. Es deia Francesc i no només s'havia convertit en el seu mestre, sinó que també havia esdevingut un referent i fins i tot un pare per a ell. Amb en Francesc, en Josep va aprendre's totes les parts del monestir, la situació geogràfica, les entrades i sortides secretes, les plantes medicinals de l'entorn, la màgia d'aquell lloc i moltíssimes coses més. Amb els anys, en Josep es va especialitzar en medicina amb el seu mestre, en concret en plantes medicinals, ja que gràcies a les plantes la seva salut millorava cada dia una miqueta més. Tots els monjos del monestir estaven impressionats amb la millora d'en Josep al costat d'en Francesc durant aquests darrers anys. Només amb 12 anys coneixia a la perfecció totes les plantes medicinals de la comarca. En Josep, en veure que ja sabia tot el que havia de saber d'aquell monestir, va decidir anar a veure món i va anar a visitar tots els altres monestirs que va poder. En les diferents comunitats que en Josep visitava, sempre era benvingut per tots els monjos. Aprenia tant com podia de cada lloc, els seus costums, les plantes medicinals de l'indret, els edificis, els cavallers que el vigilaven, la situació geogràfica. Quan en Josep acabava la seva estada, s'acomiadava de tota la gent que hi havia conegut i anava a buscar una altra comunitat que pogués ensenyar-li moltes més coses que l'anterior. El seu viatge de monestir en monestir va durar 4 llargs anys en els quals en va visitar 40 de diferents i va aprendre una infinitat de tècniques medicinals amb les plantes. Al final, en Josep va aconseguir allò que s'havia proposat quan havia marxat. La seva meta havia sigut conèixer a la perfecció totes les plantes medicinals del món, i ell ho havia aconseguit en tan sols 16 anys. En Josep era conegut a tot el món com un prodigi en les arts medicinals de les plantes. En tornar a casa seva, al monestir de Sant Pere de Rodes, en Josep no va poder creure el que veien els seus ulls. Es trobava davant d'una situació que mai no s'hauria imaginat en la seva vida. El monestir de Sant Pere de Rodes, el poblat de la Santa Creu i tot allò que tenia un significat molt gran per a ell havien estat massacrats i ara eren plens de sang i de gent morta. En Josep va caure a terra i es va culpar per no haver-hi estat en aquell moment i per no haver pogut fer res contra aquella massacre. Amb els ulls plorosos, li va semblar veure una silueta a l'horitzó. Semblava en Francesc. En Josep ja no sabia si era el seu subconscient que el traïa o si s'estava tornant boig. Es va acostar a aquella silueta, la va tocar i va comprovar que era en Francesc, la persona que havia estat més propera a ell. Ràpidament el va intentar curar, però en Francesc li va dir que no hi havia temps, que havien de ser ràpids si volien salvar tot allò que per a ells era més que una casa, una vida. Li va explicar tot el que havia passat, detall per detall. Primer de tot, que uns homes vestits de negre que anaven amb uns cavalls blancs els havien atacat per sorpresa i que ràpidament, amb les seves grans i afilades espases i llances, havien mort tothom, que malauradament no havien pogut fer res per evitar-ho. En Francesc va dir a en Josep que el monestir estava a les seves mans i que havia de reunir totes les persones que pogués i fer el que fos per salvar el monestir de Sant Pere de Rodes,
perquè aquells bàrbars, abans de marxar, havien dit que tornarien al cap de 3 anys i mig per acabar allò que havien començat. Amb les seves últimes paraules, en Francesc li va dir que havia de ser fort, que havia de pensar que ho podria fer i que confiés en ell mateix. Després d'allò, en Francesc va morir amb un gran somriure a la cara als braços del noi. En aquell moment, en Josep estava tan desesperat i tan trist que es va desmaiar allà mateix. En Josep va estar inconscient durant 2 dies i mig. Quan es va despertar, va recordar tot el que havia passat. Com que havia vist molt de món, va contactar amb tants amics fets durant els seus 4 anys de viatge com va poder. Tots els amics, entre els quals hi havia monjos i cavallers, en escoltar la història van decidir ajudar-lo en tot el que poguessin i es van preparar per anar al monestir de Sant Pere de Rodes per reforçar-lo, defensar-lo, preparar-lo i assegurar-lo. Quan ja feia 2 mesos de la petició d'ajuda d'en Josep, tothom ja havia arribat a Sant Pere de Rodes per preparar-se per a la batalla. Durant el poc temps que els faltava, totes les persones que havien arribat al monestir per ajudar en Josep van començar a treballar durament per preparar-ho tot per al combat. Els primers dies van veure que una de les coses més importants que feien falta eren moltes armes per a tothom. Feien falta espases, llances, fletxes i arcs. Quan ho van tenir tot organitzat per fer les armes, hi van posar fil a l'agulla. Tothom hi va col·laborar. Després de fer totes les armes, van continuar per les armadures. Feien falta també les armadures, perquè si no estarien molt exposats i seria més fàcil que morissin a mans enemigues. Acabades les armadures, van decidir refer les parts de paret que havien estat destrossades, ja que sense aquelles parts els enemics ho tindrien molt més fàcil per entrar-hi i això els faria molt més vulnerables a l'hora de defensar el monestir. En veure que les coses més importants ja s'anaven enllestint, van començar a idear diferents estratègies per al combat, que era imminent. Cada estratègia que ideaven estava pensada per a una situació diferent i totes van ser pensades amb molta cautela per poder matar molts enemics i perquè les baixes als aliats fossin les mínimes. En estar tot acabat, van decidir construir un passatge secret que anés des de la sala principal del monestir fins a una altra muntanya que era 1,5 quilòmetres. Finalment va arribar el dia que havien de tornar aquells homes vestits de negre que anaven a sobre d'uns cavalls blancs. Tothom estava preparat per atacar quan arribessin els enemics, però a les 2 del migdia encara els esperaven. Un dels amics d'en Josep, en Marc, va començar a sospitar i va dir que no havien de baixar la guàrdia encara que de moment no hi vingués ningú. Van tocar a les 8 del vespre i encara no havia arribat cap enemic al monestir. Tothom ja estava cantant victòria, però en Marc cada cop es malfiava més i més d'aquella situació. Cap a les 12 de la nit, quan tothom al monestir ja s'estava dormint, van sentir uns cavalls que corrien a molta velocitat i que eren cavalcats per uns homes vestits de negre. En veure això, en Marc, que era un dels pocs homes que estava despert, va avisar tothom que ja havien arribat els enemics. Des d'una catapulta, una pedra va venir a impactar contra una de les torres del monestir i la van derrocar. Més tard van començar a caure els primers amics d'en Josep. Després, els enemics van començar a entrar per la porta principal del monestir, prèviament destrossada. Ja hi havia molts homes dintre del castell i això feia que costés més fer-los fora. En Josep, en no poder lluitar, s'estava amagat en una petita cambra de l'església que no es podia trobar des de fora a simple vista. Al cap de 2 hores de combat, la majoria dels enemics ja eren dins del monestir, incloent-hi el seu capitost, i ho estaven arrasant tot. En Josep va sentir passes a l'església. Eren les passes del seu amic Marc i del capitost del bàndol contrari. En Marc va intentar colpejar-lo amb l'espasa, però l'altre el va esquivar. Després, el capitost va donar una puntada de peu a en Marc i el va fer caure a terra. Llavors va brandar l'espasa i es va disposar a matar-lo. En Josep no podia acceptar la idea de perdre el seu amic. Es va aixecar, va sortir de la cambra i va agafar l'espasa d'en Marc, que havia quedat darrere del seu adversari. En Josep es trobava darrere de l'enemic. Va aixecar amb un gran esforç l'espasa i li va clavar a l'esquena. Després d'això, en Marc es va poder aixecar. Va tornar a agafar l'espasa i va tallar el cap del seu adversari. En sortir de l'església, en Josep i en Marc es van adonar que encara hi havia un gran nombre d'enemics. Aleshores van aixecar ben amunt la testa tallada perquè tots els enemics poguessin veure que el seu cap havia mort i d'aquesta manera es retiressin. I així va ser. En veure que el seu cap havia caigut, tots els enemics van decidir marxar. Finalment, en Josep i tots els que van sobreviure a la batalla van anar a ajudar els ferits,
incloent-hi els enemics que s'havien quedat al monestir perquè no podien caminar o no es podien moure. Al cap i a la fi, tots eren persones i cometien errors per una cosa o una altra. Per això, els enemics que van ser curats per les persones que havien anat ajudant Josep en la defensa del monestir de Sant Pere de Rodes van romandre al monestir ajudant tot el que poguessin, a repoblar-lo i a fer-lo més fort que mai.